L'Ajuntament de Porqueres ha aprovat inicialment el pressupost municipal per l'any 2018, que serà de 4.356.000 euros. Aquesta xifra és uns 130.000 euros superior a la de l'any passat i al capítol d'inversions s'hi dediquen 618.608 euros. A aquests números se li podria sumar la liquidació del pressupost d'aquest any, que serviria per augmentar el crèdit i incloure a les inversions la pista coberta de l'escola a l'entorn i mantenir el nivell d'endeutament. De moment, però, les principals obres per l'any vinent seran l'obertura del carrer Isaac Albéniz des de la zona centre fins a la plaça dels Poetes, tant pel trànsit rodat com pel carril bici. Els treballs començarien entre els mesos de gener i juny i tenen un cost d'uns 300.000 euros que el consistori pagarà en 3 anualitats d'uns 100.000 euros cadascuna, amb l'ajuda d'una subvenció de la Diputació de Girona i del Fons FEDER. L'altra gran inversió per l'any vinent seran els 127.000 euros de l'ampliació del centre de serveis, que permetrà augmentar entre 12 i 15 el nombre d'usuaris. Entre els projectes previstos hi ha la consolidació de l'Espai Jove o fer una nova senyalització de diferents pobles que formen el municipi de Porqueres. Altres treballs que s'han previst per l'any 2018 són la millora de la minideixalleria, l'ampliació de la zona d'ombreig de la piscina i fer àrees d'aportació de residus als disseminats, entre d'altres.